No estem al 1996 i encara que no ho sembli, ja no tinc 17 anys. Però he sortit de veure Twisters amb les mateixes sensacions que vaig tenir aquell estiu del 96 després de veure la pel·lícula dirigida per Jan de Bont i protagonitzada per Helen Hunt i Bill Paxton. I és que Twisters agafa la idea original de la pel·lícula Twister i la modernitza, però sense exagerar. És a dir, no abusa dels efectes especials, no intenta abusar de l'espectacularitat o de la modernització del producte. Simplement sap que és una història entretinguda i que funciona molt bé i la posa a l'època actual amb uns nous personatges i fent 4 variacions per poder-la posar una miqueta més al dia. El resultat? Una pel·lícula molt entretinguda, molt gaudible, que t'ho fa passar bé durant gairebé 2 hores en una sala de cinema sense voler ser res més del que és, el que he dit abans, un entreteniment d'estiu, una d'aquelles pel·lícules que abans coneixíem com a blockbusters i que amb el temps s'han anat perdent i desfigurant el concepte. Twisters agafa una idea senzilla i la fa amb una pel·lícula senzilla, i això molt sovint és bo, perquè si una cosa funciona, tampoc cal tocar-la gaire per fer-la funcionar millor. I és que, si ens ho parem a pensar, la pel·lícula original, Twister, vista avui en dia, encara funciona molt bé. Sí que és cert que els efectes especials potser han perdut una miqueta, però feu-vos un favor i doneu-li una oportunitat. Veureu que encara és molt gaudible. Doncs, per tant, era necessari aquest remake? No, ni molt menys, però com a mínim ho han fet sense trair la memòria de la pel·lícula original, sense voler reinventar la roda, simplement agafant una història que ja funciona i donant-li un petit toc de modernitat per tal d'atraure a un públic més actual. Un públic actual que segurament també gaudiria molt de veure la pel·lícula del 96 dirigida per Jan de Bont. En aquest cas, l'encarregat és Lee Isaac Chung, que deixa a l'intimisme que vam veure a la seva pel·lícula anterior de Minari per passar a l'espectacularitat americana de Twisters. Els 2 actors que ara es posen al capdavant d'aquesta pel·lícula són Glenn Powell i Daisy Edgar Jones, una parella que realment funciona molt bé en pantalla, sobretot degut al carisma de Glenn Powell, un actor que està criat a fer grans coses en el futur. We never had a chance. You want one? Al cinema no sempre li calen grans idees, grans sorpreses o arguments molt enrevessats. A vegades l'únic que li demanem és que ens entretingui i ens faci passar una bona estona. I la veritat és que Twisters ho aconsegueix i ho aconsegueix molt i molt bé. Això sí, una cosa que no li podem perdonar a una pel·lícula que és un remake de Twisters és que no hi hagi vaques. On són les nostres vaques voladores? Doncs aquí no les tenim. Les hem substituït per un petit gag amb una gallina, i això sí que és imperdonable per un remake d'aquest tipus. Si voleu passar una bona estona al cinema, oblidar-vos de les preocupacions i, si teniu sort, gaudir d'un bon aire condicionat, agafeu crispetes, agafeu begudes i passeu-vos-ho molt bé amb aquests caçadors de tornados dels Estats Units. Scared